Hola, sóc l'Àlex Montner i la televisió és cultura. La televisió és cultura. Crec que sí que et pots arribar a nutrir de la televisió. No, no, no te juro que no. Me he tocado la mano. Ai, fanatismo. Si se han ido, que nos lo digan. A mí me da igual, yo me voy, pero... Están diciendo que se han ido. Jo no, jo confio en los take that. Confia, confia. Si idolatres tant una persona, doncs quan te la trobes al carrer, és normal que reaccionis així. Suposo. Estamos hasta los huevos, ya. Hasta los huevos, ya. Els meus fans no, no, no són així. Bueno, a veure, si poden acostar una mica. Us passo un nostre líder. Sí, cridant, però bueno, des d'un respecte. Per qui cridaria? Va, per Leo Messi. És una merda, la nova llei aquesta que volen fer. Què t'afecta, tu? No sé com se'n diu, lo de quan s'acaba el batxillerat, això de... La selectivitat. La selectivitat i tot això, no, no. La manifestació... Tot això, no. Jo crec que n'hi ha més d'un d'aquests que va a les manifestacions, crida una mica i que va a casa. Es que no hay más que decir, es que ya lo he cometido todo. Tu diré el mateix que aquell tio. Lo mateix, no sé res. Però també n'hi ha joves que en saben molt, eh? Al loro. ¿Cuántas elecciones ganó Franco en España? Una. Dos, tres. Hauríem d'estar més informats. Som joves vagos. Però tot jo. Jo primer. Yo soy camarero, soy socorrista. Ah, fes una altra cançó? Ai, si volen que el traïn a la teva, endavant. Yo no soy camarero, soy socorrista. Y mi misión es salvar tu corazón. Bueno, prou ja, em sembla, eh? Aquí es recrea, jo ja no puc arribar a aquest nivell. No podré dormir avui. Tonto Colón, te cuento, te cuento, que ya lo rico río. Te cuento, te cuento, que río. Que el dinero no hace la felicidad. El dinero no hace la felicidad. Aneu a veure la pel·lícula Els nens salvatges, que és una pel·lícula que us farà pensar molt i us agradarà molt. Molts petonets.